la comarca amb la capital menys habitada de tot el País Valencià, l'Alt Millars. Molt bon dia. Bueno, nois, tornem a estar per les meves terres. Estem a Ludiente. I bueno, per fi avui toca una ruta de veritat per municipis de la comarca amb la capital menys habitada de tot el País Valencià, l'Alt Millars. Sí, nois, vaig estar mirant perquè dic, hòstia, a veure, com titulo aquest vídeo, perquè en realitat vaig a fer pobles, alguns ja els he visitat, l'últim, que és el meu destí de veritat, doncs no, és l'únic que no he visitat dels que veurem avui, però dic, hòstia, com titulo això? Clar, i què passa amb l'Alt Millars? A part de ser la comarca del meu poble, de Ludiente, que ja us vaig ensenyar en un altre vídeo, doncs, al meu poble, és que la capital d'aquesta comarca, que és Cirat, és la menys habitada de tot el País Valencià i de Catalunya, per suposat que també, perquè té només 220 habitants. Vull dir, és que ja no és que sigui la menys habitada, és que és la menys habitada de llarguíssim, perquè crec que la segona té com 1.500 habitants i està a València, o sigui que no té cap mena de competència. I això, ara he pillat vacances, llavors he de gravar 2 vídeos en una setmana, que són una miqueta locura per mi, però bueno, el vídeo d'aquesta setmana és intentant visitar doncs, uns quants dels municipis que hi ha al voltant de l'Udiente. I avui veurem Toga, Espadilla, que és el nou, que jo encara no he estat aquí, i Argelita, que Argelita és el poble del nostre costat, és el poble que més conec després de l'Udiente. I demà ja veuré què faré, vale? Perquè tinc una altra ruta preparada, però no sé si faré aquella o no. I res, nois, doncs ara ja estem aquí, a la muntanya. De fet, estem fent exactament el mateix camí que en el vídeo que vam fer de l'Udiente, quan vam pujar al Boi Negro, que era la muntanya aquesta tan guapa, doncs farem la mateixa pujada. I a partir d'allà, en aquesta muntanya, doncs, en comptes de seguir direcció Argelita, que és cap allà, doncs anirem recte cap al sud per anar cap als pobles de la carretera de l'altra banda de la muntanya, és a dir, primer Toga. Doncs vinga, xavales, a pujar, que de fet, ara el tros aquest que ve ara, que és el de l'Udiente Toga, el del principi és el més xungo de tots, perquè bàsicament és el que hem de travessar tota la muntanya i és on hi ha més quilòmetres entre poble i poble. Veieu que aquesta és la pujada divertida que hi ha, només comença la ruta, que aquesta ja la vam pujar, però aquí s'ha d'anar quasi grapant entre les pedres, tio. Mireu quines vistaques de l'Udiente des d'aquí, I acabem de començar, m'he fotut aquesta pujada tan bèstia. O sigui que està literalment allà, però res, és que el plano que us he gravat era just aquí pujant i hem fet això tot de seguit. Sort que ahir a la tarda va ploure una mica, ja ha baixat una mica la temperatura, s'ha de dir, Ara sortia el sol, però aquest matí feia núvol. Però bé, va, tu, a seguir. Joder, ens hem fulminat pràcticament 200 metres de desnivell en els primers 2 quilòmetres, tu. Oh, shit. Bueno, nois, primer checkpoint, Fuente la Higuera. Veieu, i la ruta que vam fer del Boi Negro, doncs és la muntanya aquesta que hi ha aquí davant, aquesta muntanya alta, que s'entra allà per la baixada d'aquesta, i la Ventanica està, doncs veieu, on baixa aquesta muntanya, hi ha un petit pinxo, allà està el foradet de la Ventanica al Boi Negro. Hòstia, s'agraeix una mica la planícia, tio. M'he fotut ara. És que jo crec que m'he fet quasi tot el desnivell de tota la ruta. Tot seguit, tio. Estic xorrejant. A veure, la part bona és que ara per collons s'ha de baixar. Per anar al poble s'ha de baixar. I més a dalt no pots anar. Nois, tu, he trobat pista bona. Ara sí que sí. Allà tenim la Fuente la Higuera, que és on estàvem, les masies aquelles. I ara no es trobava bé el camí, però bueno, era aquest. L'únic que jo he vingut per aquí baix, ja he trobat el camí bo, que és aquest d'aquí. Però tinc la samarreta, tio, tot enganxat, i a més amb la puta motxilla també a l'esquena. Molt curiosa, A veure si quan arribem a Toga em trobo un riuet i em foto un banyito, que m'hem portat el banyador per si de cas. Que a més, una cosa molt curiosa que té aquesta comarca, en concret, doncs, les comarques d'interior de Castelló, és que és la segona zona amb més número de muntanyes de tota Espanya, només per darrere de Cantàbria. No estem parlant de muntanyes més altes, estem parlant més número de muntanyes. O sigui, aquí hi ha una densitat de muntanyes que t'hi cagues. I suposo que també per això, doncs aquí a l'interior de Castelló, tots els pobles són minúsculs. Tan minúsculs com per tenir una capital de 220 habitants. M'estic portant la motxilla a la mà, perquè t'ho juro, A veure si ara amb l'ombreta i una miqueta d'airet se'm seca una miqueta la samarreta. És que vosaltres mireu, És que és un mar de muntanyes. Aquest primer nivell, la segona allà, més muntanyes, tot muntanyes. De fet, bueno, allà baix estic veient ja alguna casa. Vaig a mirar què és, per veure si ja és Toga, que és on hem d'anar. Doncs no és Toga, Diria que, bueno, no sé si es veurà, entre les dues muntanyes allà, que hi ha casetes per allà, crec que es veurà millor des d'aquí. Veieu, doncs allò d'allà sembla que és Argelita, que Argelita és on acabarem la ruta. Llavors, nosaltres el que estem fent més o menys, perquè veieu, és aquest camí, anirem per darrere d'aquesta muntanya i ja estarà Toga, Espadilla, que està al costat, i acabarem aquí a Argelita, aquí baix. Mireu, aquí sí que es veu genial. Us confirmo que allò és Argelita, perquè es veu els edificis aquests de la banda dreta, que tu entres per aquí, per aquesta carretera,
Llavors tota la carretera va així, en l'horitzontal on estem nosaltres. I es ve tota aquella vidilla, són el pàrquing, que està a aquesta banda, i el poble que està a aquella banda de la carretera. O sigui, ara sí que reconec que és Argelita. Pues res, ara estem anant, llavors, per això, pel davant. Ja et queda tot, baixar. Ojo! I mira, m'he mogut res, uns metres. Uns Argelita des d'allà, i des d'aquí, aquell poble que fa curva, allà és Toga. Allà és el punt on estem anant ara mateix. Perdoneu, és que ara estic a un camí guapíssim, mira, que estic a un camí que ja directament deu baixar. Primer de tot tenim, és que us he d'explicar unes quantes coses. La muntanya aquesta que tenim aquí dalt, just, és una carretera guapíssima que es pilla des d'Argelita, que està aquí baix, que hi ha un pont i has de fer una carretera que vas pujant, i aquí dalt és impressionant com es ve pujant, sobretot per la tarda, quan es posa el sol, és maquíssim. I el poble que us he dit que feia curva, que era Toga, no era Toga. Toga el tenim just aquí baix. És aquest Toga, que aquí ha estat. El que fa curva, que el veieu allà darrere, aquell és Espadilla, el municipi que jo no he estat, que anem després, just. O sigui que estem molt més a prop del que pensava. Però aquestes cantimplores és una locura. Està congelada l'aigua, tio. I porto hora i mitja, 2 hores de ruta, tio. Està congelada, tio. Bueno, ara m'he perdut una mica, perquè he anat per allà dalt i crec que el camí està aquí, O sigui, crec que ho recupero ràpid, però ja m'havia perdut. Sí, senyors, aquí tenim el camí. Ara sí, Ja toca, tio, va. Hòstia, estic anant un altre cop igual, Tinc Toga aquí darrere, però és que tinc Argelita, que és el poble d'aquí, la tinc al costat, però al costat, tio. És que està la muntanya aquesta, en plan, que fa tots els pobles, saps? Va envoltant-los, i estic al costat d'Argelita, que és l'últim de la ruta. Vinga, doncs, nois, ja estem a la carretera, tu. 1,35 quilòmetres, 29 minuts, ni a puta conya. De menys, però bueno. Quan he deixat la carretera ràpid, no me'n recordava que hem de fer aquest caminet. Que aquí em preocupa només una cosa, que la ruta que vaig fer ja per venir aquí a Toga, em deia de passar per aquí, perquè per aquí passa el riu, per aquí sota. I no vaig trobar el camí, si existeix encara, saps? Perquè a vegades fan aquests camins quan l'aigua està baixa o el que fos, però bueno, anem a confiar perquè si no és un putadón. Let's go, tu. Bueno, estem a zona urbanitzada, tu. Bona senyal. Nois, ho hem aconseguit, tu. Aquí teniu el riu Millars. I ara, travessant-lo, tu. Mira, veieu? Allà està la gent banyant-se. Bueno, és que les potes de l'Orient no es poden comparar, amb les d'aquí, però... Bueno, nois, no sé si veieu. Anem a provar l'aigua de Toga. Uah, vaya mulladet m'he fotut. A veure, temperatura bastant bé. Bastant bé i de sabor molt bé. Jo diria que un 7,90. Bastant bé. Bueno, nois, anem ràpid aquí a Toga, perquè primer ja he estat, o sigui que és només de passo, i per ensenyar-vos aquí una miqueta en el blog. Hòstia, un punt de càrrega de cotxes elèctrics a l'Alto Mijares. S'estan modernitzant un huevazo tots aquests pobles, Perquè fa uns anys era el Wild West, això, En plan, a l'Odiente també s'estan modernitzant bastant. Ara fins i tot, bueno, demà veureu el vídeo de la ruta, però fins i tot a Jiraba han ficat un cartell. Hòstia, estava anant pel camí aquest, i sense gravar m'he posat a parlar sol. Mireu què m'he trobat aquí, tio. Això no ho coneixia ni de conya, Mira que guapo, Mireu, tu. Mireu aquí les pintures, tio. Però com pot estar això així de deixat? Està al costat del poble, tio. Hòstia, doncs molt guapo, tio. És que no tenia ni idea que existia això aquí davant. Vale, va. A caminar ràpid. Bueno, i tornem a traspassar el riu. I en realitat estem al costat, Espadilla i Toga estan molt enganxadets. Mireu, i ara tornem a tenir aquí el riu Millars. Aquí hi ha un petit gorg i només hi ha una mare amb la seva filla. Vull dir que hi ha llocs que sempre estan plens. Ara, jo si hagués d'anar ara al meu, al de l'Odiente, a ple agost, segur que està ple. I ara sí, benvinguts a Espadilla. Hòstia. Quina ermita més petitona, Nois, a veure què tal l'aigua de l'ermita de Sant Roque d'Espadilla. Bueno, nois, és que la temperatura, no sé si és aprovable, No se'n frena ni a tiros, tio. La sabor no feia mala pinta, però és que clar, ho sento, nois, però li he de posar un 5,19. No pintava malament de sabor, però és que, joder, és difícil de veure, Ojo el que m'he trobat aquí. Mireu el pedazo de banderón d'Espadilla, tio. Hòstia, són les espases de les cartes. 3 espases fent com una estrella. Hòstia, guapíssima, no la coneixia la bandera. Mireu, aquí teniu el lavadero d'Espadilla.
l'Ajuntament d'Espadilla i l'església. Bien, bien, tío, tú. Banderita d'Espanya. Hòstia. Collons. Bueno, hem omplert una mica d'aigua i cap a Argelita. Bueno, tu, ens tornem a mullar el cap per l'última etapa. Bueno, nois, li pujaré la nota, m'he passat amb 5,10, li posaré un 6,49. No està tan malament, està tan malament. Bueno, nois, ara hem fet tota la pujadeta, aquesta d'aquí, per arribar aquí a la carretera. Farem uns metres de carretera i després retallarem per la muntanya de nou per arribar més ràpid, que ara em queden uns 2,7-2,8 quilòmetres per entrar a Argelita. Hòstia, ara la ruta em fa anar. Aquesta és la carretera que estàvem fent. Em fa anar per aquest camí, que aquí vaig venir a buscar un geocaching amb el Bruga i el Guillem. Hòstia, a veure si estem anant al lloc on vam anar, que és un lloc guapíssim, però no sé si passarem just per allà. Joder, pensava que ja no podia passar, però aquí hem fet un puntet molt mono, els d'Argelita. Ara falta no matar-me jo. Hòstia, aquí sí que baixa més ràpid, Aquest és el riu Villahermosa, que és el que passa per l'Odiente, que és afluent del Mijares, su puta madre com es mou. Hòsties. Hòstia. Oh, joder, com ho movia. Bueno, anem per banyar-se aquí, si no, tio, no hi ha ningú aquí. Mireu. Bueno, hem tingut un altre moment de pànic final, perquè m'he fotut per allà on estava el riu i com l'Osman no et diu exactament on estàs, com anava paral·lel al camí, m'anava dient que anava bé. I m'estava fotent per un lloc on no hi havia camins. Sort que després he vist que hi havia un camí a la dreta i per enrere l'he pillat, que és aquest. Hòstia, sí, estem al lloc on us deia, tu. Mireu que guapo, tio. Primer teniu aquí el riu i mireu aquell lloc, tio. Mireu que guapo, tio. Estem al mig de les hortes, no hi ha absolutament res urbà, al voltant. I trobes aquesta monada aquí, tio. Que guapo, i a més amb tauletes aquí per menjar. L'Ajuntament d'Argelita fa molt bé, tio. Doncs feia un huevo d'anys que no venia aquí. Crec que vam venir, si no em falla memòria, el 2018, diria. O sigui, feia 8 anys que no estava en aquesta font. Bueno, nois, per fi, estem a 800 metres. Aquí teniu Argelita, que és el poble que hem estat veient tota l'estona des d'allà de la muntanya. Bueno, deixo de gravar aquí, que me'n vaig a dinar i a ballar-me al riu. Bueno, nois, ja estem aquí al riu d'Argelita. Aquí està ple de gent, o sigui que, bueno, ens banyarem i cap a l'Odiente. Aigua d'Argelita, poble rival de l'Odiente, a veure què tal. He de dir que és la millor aigua de la ruta d'avui, vale? Millor que a Toga i que a Espadilla. Temperatura segueix sent, no està freda, però és que amb aquest solaco li posaré un 7,68. 7,68 per Argelita. Perdoneu, argelitenses, encara s'ha posat més fresca, o sigui, de puta mare. S'ha posat més freda l'aigua, mama? Li he de pujar la nota, Molt bona nota, al final, Jo, 8,21, 8,21 per Argelita, al tanto. Bueno, nois, deixem Argelita aquí darrere i ens despedim d'aquest primer dia. Ens veiem demà amb una altra ruta. Vinga! Molt bon dia. Dia 2. Nois i noies, segona ruta per un altre dels pobles amb els que tinc més relació d'aquesta comarca, que és el Castillo de Villamalefa. Doncs he volgut començar aquesta segona ruta des d'aquí, des del Castillo, perquè és un dels 3 pobles amb els que tinc més relació d'aquesta comarca. Està l'Odiente, que és el meu, Argelita, que ja l'heu vist a l'altra ruta, i el Castillo, el següent de dalt de l'Odiente, i que de fet aquí és on té casa la meva tieta. Així que res, la idea d'avui és ensenyar-vos una miqueta Castillo, ràpidament, i farem una mini ruta cap a la Jiraba, que és les masies de l'Odiente. És a dir, formen part de l'Ajuntament de l'Odiente, però són dos poblets molt curiosos perquè es diu Jiraba d'Arriba i Jiraba d'Abajo, i entre ells dos junts jo crec que tenies uns 30 habitants, més o menys. I res, després acabarem al Pou de la Pressa, que és impressionant, que és el millor pou que hi ha a l'Odiente. I veureu la diferència que tenim entre els altres pobles amb rius. Doncs res, anem sortint del poble i com veieu, mira quines vistaques
tenen aquí. A mi és que és un poble que m'agrada moltíssim, No per la seva bellesa, sinó perquè, no sé, té com una màgia, com, no sé, una essència com de misteri, no sé. Em sembla molt guai aquest poble, la veritat. A més, al municipi de Castillo pertany Cedramán, que és un dels pobles més impressionants per mi. Jo crec que és el meu nom preferit en la història de qualsevol municipi d'Espanya, tio. Ja des de petit m'encantava el nom de Cedramán abans d'anar al poble, i és un poble minúscul perquè no és ni municipi, però m'encanta, tio. Bueno, no, estic aquí a la granja aquesta. Torno a no saber si això és camí privat, però bueno, crec que ja m'escapo per aquest camí i ens anem a zona verda ja. Hem sortit ja del caminet aquell i ara sí que tenim camí més asfaltat i més còmode per caminar. I ara sí que haurem de baixar molts metres perquè del Castillo fins al riu s'ha de baixar tot super empicat. Bueno, nois, ja tenim el riu. Bueno, de fet, aquí es veu un petit un gorg aquí i el riu passa per allà. No sé si és això que està sec. Allà he vist aigua, aquí no n'hi ha. No sé. Bueno, doncs clarament aquí no baixa aigua, Mireu. Tenim això, però aquí ja es veu sec. Bueno, ara m'he fet uns sprints. Estem a punt d'arribar ja al següent poble, Jiraba de Riba. I porto tot el camí amb un puto company, no sé, bueno, ara ja s'ha anat. Estava aquí tot el rato com a la polla, que no és una mosca, tio, és una cosa més rara i em fa mica de cosa que m'estigui xupant la sang, tio. Però el malparit porta no sé quantes estones seguint-me, tio. A veure si ara quan arriba a Jiraba, tio, em mulla mica les cames i els braços i em deixa en pau el malparit. Bueno, ara sí, benvinguts a la Jiraba de Riba. Bueno, i fins aquí la Jiraba de Riba. Literalment jo crec que és quasi un plan seqüència el que us he ensenyat del poble, que és tot allò, és la Jiraba de Riba, que és on viu més gent, crec, i just aquí, amb el frontón, com a qualsevol poble, encara que tingui 2 habitants, doncs aquí comença Jiraba de Abajo, que estan exactament a aquests metres. I aquí doncs teniu Jiraba de Abajo. I bueno, en aquesta plaça d'aquí, que és la plaça de Jiraba de Abajo, és on fan les festes de l'Audiente. Les festes es fan aquí, perquè allà està el Toriles també, i bueno, ja sabeu que aquí els toros els encanten, i llavors doncs munten aquí les festes. I no sé si us ho vaig comentar ahir, però aquí a la Jiraba han fet el mateix que a l'Audiente. És el primer cop que ho veig, Mira que han fotut. Carterito de la Jiraba, tu. Home, m'he de fer una foto aquí. I ara hem de passar aquesta carretera, que és, bueno, hem d'anar per aquest pont per baix, que aquesta carretera en realitat és la que baixa per la Jiraba, però bueno, és la carretera que hi ha per anar a l'Audiente, del Castillo i tots els pobles per anar fins a Castelló. I aquest és el nexe que té Jiraba. Llavors nosaltres hem d'anar per baix del pont ara, per fotre'ns cap al riu. Mireu, nois, aquest és el gorg de la Valentina. Que de fet, ara no sé com està d'aigua, sembla que hi ha menys aigua, de normal. Bueno, normal, per el que he vist jo. Però el Brua me'n recordo que es va tirar d'aquí, que es veu menys profund del que és en realitat, però hi ha poqueta d'aigua. Ho tinc gravat, no? Que un su puta raza, tio. Mira que anàvem bé, Bueno, res, doncs que hi havia un camí aquí, la roca s'ha mogut i acaba de fotre el peu aquí a l'aigua. Primer lloc que hi ha aigua al camí i me l'he menjat sencer, tio. Mireu, doncs que bé, tu. Bueno, sabates estrenades. Mireu, allà hi ha xavals banyant-se un altre gorg que n'hi ha aquí i nosaltres ja estem al costat de la presa. Estem anant per dalt del riu, ara hem pujat una miqueta, però ja el veieu, el Villahermosa, i aquí veieu més gent banyant-se allà, i ara des d'aquí ja ho veig. Allà al fons de tot, allò d'allà és la presa. No sé si és la meva mare o no la que s'està banyant, perquè m'està esperant allà, però crec que és ella, però no sé, des d'aquí no la veig. Ara sí, pels que heu vist el vídeo de l'Audiente, aquí tenim les escales que ens baixen a la presa. Vinga, a baixar escales, que sigui la mama la de baix. Som-hi. Estem solets, tio. Bueno, nois, no sé com m'ho he fet, però he arribat. Mireu quin espectacle, nen. Completament sol per nosaltres. Bueno, vaig a banyar-me, tu, que vaig suadíssim. Ja hem pujat del banyito aquí a la presa, ara ja a descansar una miqueta, tu, que porto 2 dies caminant. I a més demà em poso a gravar el vídeo per la següent setmana, que ja veureu que és una altra ruta totalment diferent, un road trip. I res, fins aquí el vídeo de parlar del Millars, la comarca amb la capital, amb menys habitants de tot el País Valencià. Bueno, i en realitat tots els països catalans, perquè a Catalunya també. I res, vinga, mama, va, fes amb mi l'outro. Bueno, merci a tots que heu arribat fins al final i ens veiem la setmana que ve. Fes la maneta. Opala!